Jo recordo que vaig fer una afirmació molt contundent dient que la cultura que es feia a Catalunya és cultura catalana, com a primera aproximació. I després, a partir d'aquí, podem introduir matisacions. Aleshores, això va provocar l'escàndol de sectors de la vella guàrdia d'Esquerra Republicana i d'altres sectors de gent molt compromesa amb la cultura del país, que ho veia com un excés i com una escassa delimitació. I una mica com, volem dir, nosaltres no ens hem deixat la pell durant tota la vida lluitant per la resistència de la cultura catalana i per la defensa de la cultura catalana, com perquè ara, diguem-ne, valgui tot i tot s'hi val. Aquesta objecció, diguem-ne, jo la puc entendre, però té un problema polític, i és que es mou una mica al marge del temps, és a dir, com si la cultura catalana fos una cosa estàtica i com si hi hagués una cultura catalana establerta i delimitada que s'hagués d'anar defensant sempre. I a més, normalment a partir d'actituds militants. És a dir, com si la cultura catalana fos diferent de les altres cultures del món i no hagués de quedar alterada pel procés d'hibridació, de desterritorialització de les cultures, per la globalització, pels fluxos migratoris, per totes aquestes coses. Aleshores, curiosament, el que és genuí de la cultura catalana, el que és més característic històricament, és el fet de ser una cultura de síntesi. De fet, nosaltres no hem fet gaires aportacions a la cultura de la humanitat. De realment singulars i brillants no n'hi ha tantes. El més singular i característic és que, sent un territori de pas, abocat a la Mediterrània, sovint poc poblat, terra de mercaders, que no hem tingut recursos naturals bàsics, a cada gran canvi econòmic de la història d'Occident no hem tingut els recursos necessaris, és a dir, no hem tingut ni les planes bladeres, ni els recursos hidràulics, ni hem tingut la fusta per la construcció de vaixells, ni hem tingut després petroli, ni hem tingut mines de carbó i ferro suficients per finançar la industrialització del sector siderúrgic, ni hem tingut cotó ni llana per després fer la revolució del tèxtil, i tot ho hem hagut de comprar i anar a mercadejar i canviar sempre històricament. El país és sempre deficitari. Aleshores hem sigut una cultura amb molt de contacte amb el món exterior, un lloc on la gent anava amunt i avall pel territori i de tant en tant alguns s'hi quedaven, i gent que ha mercadejat. I aleshores el resultat és una cultura fonamentalment de síntesi. Si m'ho permeteu, una cultura mestissa. De fet, aquests són els trets característics més importants de la catalanitat, de la cultura catalana. Per tant, som un país molt ben preparat per estar en contacte amb els altres i per mantenir aquesta capacitat a l'hora de donar i de rebre, i de barrejar-nos amb els altres. I això no està renyit en poder mantenir un tronc de continuïtat, de genuïnitat de la cultura que es fa al país. De manera que jo, recuperant la definició, però matisant-la una mica, diria cultura catalana, hem de considerar inicialment cultura catalana tota aquella activitat més o menys rellevant culturalment que fan persones amb voluntat d'adscriure allò que fan a la cultura catalana. Després això ho podem treballar una mica més, és a dir, home, si hi ha allò 40 catalans a Austràlia que fan una activitat que la volen vincular voluntàriament a través de les xarxes a la cultura catalana i no l'australiana, doncs allò ho considerarem cultura catalana i ho fan en català i no sé què més, cultura catalana. I si hi ha 40 australians aquí que el que volen fer és fer una activitat que no volen que tingui res a veure amb la catalanitat, ni el fet que siguin aquí, sinó que ho volen vincular a la cultura australiana, doncs escolti, allò que sigui cultura australiana. És a dir, per això no ens barallarem. És a dir, el que és molt important és la voluntat de qui fa, la voluntat de qui crea i de qui participa. És a dir, finalment la gent és el que li dona la gana. La identitat la tria cadascú, no es pot adjudicar. L'Estat ens intenta adjudicar una que no volem des de fa molt de temps i n'hem triat una altra. I la gent, la identitat l'ha de triar lliurement. Som una cultura de seducció, no d'imposició. O com a mi, jo crec que és l'única estratègia possible. Aleshores, el que passa és que hem estat tan a punt de desaparèixer, tan a punt dels límits, que això ens crea alguns vicis de comportament, jo crec, especials. A punt de desaparèixer per raons molt diferents, perquè els nostres problemes no venen tots del franquisme.
si ara d'aquí un parell de mesos La Vanguardia surt en català, serà la primera vegada en la història d'ençà de la irrupció de la impremta que tret del cicle del 1640 en què sortien plecs solts i fulls de notícies que molts estaven estampats en català, però seria la primera vegada que les impremtes del país produeixen més exemplars d'informació diària en català que en castellà, perquè al segle XIX no era així. El gran diari del segle XIX era el Diario de Barcelona, havia sortit 4 dies en català durant la dominació francesa, amb l'editorial en francès i en català, però després en castellà. El Brusi i en castellà. Quan després surt La Vanguardia surt en castellà. Quan surt la publicitat surt en castellà. Com el Correo Catalán, Noticiero Universal i tota la premsa de notícies. Tot surt en castellà. Hi hagués règim de dictadura o no. La burgesia funcionava com a llengua de cultura en castellà en bona part. I la publicitat esdevé diària en català a partir de l'any 22. I a finals dels anys 20 surt La Nau i surt El Matí i després surt La Humanitat i surten altres diaris. Però mai no arriben a tenir el pes que tenien La Vanguardia o que tenien aquests altres diaris en castellà, el Diluvio o aquests altres grans diaris. De manera que tenim problemes que són d'origen secular. És a dir, no lluitem contra l'herència de 40 anys de feixisme. Lluitem contra una dinàmica històrica en què les classes dirigents, durant 5 segles, van anar abandonant la llengua i la cultura del país. Cristòfor Despuig, els col·loquis de l'antiga ciutat de Tortosa, editada el 1557, ja es queixa de com la gent principal abandona el català i adopta la llengua castellana. Per tant, diguem-ne, aquí la dimissió de les classes dirigents ens fa una cultura molt estranya i singular, amb una cultura popular sense un referent culte propi durant molt temps. I això és el que provoca els desajustos que trobem a la Renaixença. I estem, per tant, des de molts punts de vista, no estem reconstruint un país mític que culturalment un dia va existir. No, estem creant un país nou. Estem construint un país nou. I la cultura d'aquest país nou, que en 50 anys ha renovat profundament les seves classes populars, serà una cultura nova, perquè de cultura popular també en fem ara. I qui l'ha de fer? Nosaltres. La que fem nosaltres avui és tan bona, o tan poc bona, com la del proletariat de començaments del segle XX, o com la de les multituds pageses del segle XIX. O és que no és tan bona aquesta com aquella? És que aquella per sempre més serà la cultura popular catalana? No, avui hi ha classes populars molt complexes, molt diverses, i la cultura que fan és cultura popular. I és cultura popular catalana, que recull tota aquesta història tan complexa i tan convulsa. Aleshores, nosaltres hem generat una cultura en bona part militant que, com que ha hagut de resistir davant del feixisme, davant de la dictadura i la desmemòria, de vegades busca el purisme. Fixeu-vos que molts dels conflictes que hi ha a l'interior de moltes entitats culturals de cultura popular té a veure de vegades amb aquest purisme, les lluites entre els grans i els joves, que volen ballar les sardanes diferent o que volen renovar alguna cosa i els altres ho troben com una mena d'escàndol, com un sacrilegi. És a dir, això passa sovint i és en la base de molts dels conflictes que tenim. Però no ens queda altre remei, és a dir, la història no s'aturarà, la globalització no s'aturarà. I el que hem de fer és instal·lar-nos en l'onada de canvi, perquè tenim l'oportunitat per primera vegada de no haver de lluitar ni contra unes classes dirigents que ocupen l'espai de poder, ens aclaparen i abandonen i dimiteixen de la pròpia cultura nacional, perquè no la senten seva, ni tampoc d'una dictadura totalitària o feixista, com va passar durant uns anys. Des de molts punts de vista, les condicions són molt bones. Ara, amb el xip resistent davant la dictadura, allò no era per sempre, allò era davant de la dictadura, però és que ja es va acabar, allò ja va passar i no tornarem pas enrere. Els reptes que hi ha ara és com amb els nous col·lectius de recent immigració els fem participar i fem junts activitat cultural. Aquest és el repte. I això no ho podem fer defensivament, és a dir, no els podem convidar a plorar amb nosaltres el malament que ens va tractar la història durant el segle XX o durant el segle XIX, perquè això no va amb ells. És a dir, les raons per les que nosaltres ens estimem la cultura catalana, diguem-ne, no són directament transferibles.
a les persones que tenen un itinerari personal una mica diferent i que han arribat aquí en un altre moment en unes condicions històriques que eren aquelles. Uns les del franquisme, altres les de la globalització o el que sigui. De manera que en això jo crec que hauríem de fer un esforç, sobretot des del sector més militant, o sigui, de la gent més compromesa amb la cultura catalana, que quan veu un llibre interessant mira a veure si hi ha la traducció catalana abans de comprar-lo en qualsevol altra llengua. És a dir, la gent que s'hi mira i que milita, íntimament milita per la cultura del país. Doncs que aquestes persones que són un element fonamental encara de la defensa de la cultura del país, perquè estem en condicions desfavorables des de molts punts de vista, intentar adoptar aquest xip de canvi, de modernitat, de mirada ampla. No hem de tenir por de res. Hem de ser extremadament generosos, oberts, impurs, d'acord amb el títol del llibre del Lluís, perquè fora d'això no hi ha altra manera. És a dir, una cultura en el món actual no es pot defensar i protegir. Ja seria discutible que el proteccionisme, més enllà del segle XIX, tingués gaires virtuts en el terreny econòmic. En el terreny cultural, una cultura no es defensa. Una cultura val la qualitat del que és capaç de produir. Una cultura és allò que som capaços de fer col·lectivament, allò que produeix la gent que en forma part, i d'altra banda la forma com la gent, des d'una forma particular de veure el món, és capaç de donar sentit a allò que consumeix de les altres cultures. I se n'apropia, ens apropiem de la cultura dels altres, ens hem apropiat del cinema americà, ens hem apropiat de moltes altres coses. Com no hauríem de fer-ho d'aquells retalls de cultura que porta la gent que ara ja està visquent aquí amb nosaltres i que ha cregut que el millor horitzó per ell i la seva família era venir aquí amb nosaltres. Doncs respectem la seva cultura i fem respectar la nostra. No per imposició, sinó perquè s'imposi en el mercat per la seva qualitat, per la seva utilitat, per la seva excel·lència, si podem. I aleshores intentem disposar, això sí, dels instruments legals, dels instruments industrials, d'aquelles altres cultures de la nostra dimensió que potser han tingut una història menys estructurada. I per tant intentem comportar-nos com si fóssim un estat de ple dret. La nostra cultura és tan important com qualsevol altra del món. I hem d'exigir que tingui les mateixes possibilitats o el mateix tracte que les altres cultures, independentment que tinguem estat o no. I jo crec que el que hem d'oferir a la gent que viu a Catalunya, perquè tingui una actitud directament positiva i no dilatant respecte a la cultura catalana, és saber explicar que aquesta és una gran cultura. Que en termes de les cultures mundials, dels binomis llengua-cultura, és una cultura molt rellevant. Probablement la cultura catalana és de les cultures directament electives, la més rellevant que queda al món d'avui. I la majoria de cultures potents que hi ha al món, la gent no les tria i neix. Pràcticament en la cultura catalana no queda gairebé gent que no l'hagi triat, perquè tothom, durant aquests anys, durant aquestes dècades, n'ha tingut una altra més amplament disponible que no pas la catalana. Per tant, la gent l'ha triat. Ara bé, les raons per les que nosaltres l'hem triat no seran les mateixes per les que els altres puguin arribar a triar-les. I en això hem de ser una mica intel·ligents. De fet, culturalment pesem molt més que molta altra gent que té una dimensió cultural semblant a la nostra i que té estat i que té moltes altres oportunitats. Hi ha grans cultures i grans llengües que sobretot són llengües de comunicació. Nosaltres tenim una dimensió en què la llengua i l'adscripció cultural proporciona identitat. És la forma més democràtica d'atorgar identitat. L'ètnia, la raça, la religió, és a dir, són factors de generar molta identitat, però que no són ni electius, generalment, ni són compartibles. La gent normalment no té dues races o dues ètnies o dues religions simultàniament. En canvi, pot tenir diverses llengües. I el fet d'aprendre'n una
no t'obliga a prescindir de les altres. I el fet d'interessar-te per una cultura i participar-hi no t'exigeix de renunciar a les altres. De manera que en el món global extremadament complex i divers del segle XXI, nosaltres hauríem d'aspirar a esdevenir una mena de nova forma de nació global que tindria les formes bàsiques d'identitat a partir d'aquest reconeixement extrem de la diversitat i que aquest hauria de ser un segell nacional. I que jo crec que això és el que atorgaria valor al fet de ser catalana o català en la globalització. I això vol dir una actitud respecte a la cultura extremadament oberta i permeable.